Després del procés d'implantació de la televisió digital terrestre, ara ha nascut la TDT de pagament amb la creació de Gol TV. Aquest nou canal enterrarà el famós pay-per-view i serà l'encarregat de retransmetre cada jornada un partit del Barça o del Madrid. La seva arribada, però, ha creat certa polèmica, ja que per veure aquest nou canal s'ha de comprar un nou codificador. El problema és que la majoria d'aparells de televisió no tenen la ranura per a aquesta targeta especial. A més, els consumidors es queixen de que els descodificadors digitals necessaris per poder veure el canal s'han esgotat i s'ha paralitzat la seva distribució. Necessites això, principalment, d'acord? Aquest és el codificador que serveix per instal·lar el DTDT, d'acord? És aquesta tarja i el seu adaptador. Amb el naixement de la modalitat de pagament, la implantació total de la TDT arriba al seu final. El proper 3 d'abril del 2010 és la data escollida per la pagada analògica i a partir d'aleshores només es podrà veure la televisió mitjançant la TDT.